Però un amic meu, que fa d'ajudant de càmera, em va passar una invitació per anar a una estrena i era dilluns. Dilluns. No entenc gaire de psicologia. Cada paraula que dic no sé si va a favor o en contra d'evitar que et llancis, no ho sé. Però quan dic que no et menteixo, és veritat. Voldria anar amb tu al cine i a sopar i agafar-te de la mà pel parc i no perdre'm aquests teus ulls de color negre. Són castanys. Thank you.